El passat dissabte 24 de novembre a la tarda s'inaugurava al local del Cercle Artístic del carrer Major l'exposició Carles al Màxim, l'emperador del món, una mostra de treballs del concurs de dibuixos i pintures infantil amb motiu de les celebracions de la Diada de Sant Andreu 2012. Nens i nenes de la vila van participar en aquest certamen que consistia en dibuixar a l'emperador Carles I, ja fos sobre el seu cavall, assegut al tron, dins del palau o simbolitzant el poder que va arribar a tenir a les seves mans. Salvador Ayala, organitzador del concurs juntament amb el Cercle Artístic, abans del lliurament dels premis, va explicar el perquè de la realització del certamen. Aleshores, doncs, aquest senyor estava aquí, que vivia de convidat a casa dels Requesens, un palau que hi havia aquí just, aquí on estem, doncs això es formava part del palau, i mentre estaven aquí, doncs va rebre una comissió dels prínceps electors, que eren els que triaven qui havia de ser emperador de l'imperi romano-germànic, i aleshores es van reunir aquests senyors i van triar el que havia de continuar el successor com a emperador, que no sé si a vosaltres, però a mi em sobta, m'ha sabut una mica això, perquè jo pensava que això anava per successió i sembla que no, doncs que anava per elecció. El primer premi de la categoria de 4 a 6 anys va ser per Blil Enyor, el segon premi per Ruth Navarrete i el tercer premi per Guillem Baumala. En la categoria de nens i nenes de 7 a 9 anys, el primer premi va ser per Gel Muñoz, el segon premi per Meritxell Muñoz i el tercer premi per Alicia Muñoz. I en la categoria d'adolescent, el primer premi va ser per Ariadna Fernández. Tot seguit, des de l'Ajuntament, col·laborador de l'acte, es va destacar l'organització d'iniciatives com aquesta, que fomenten la creativitat i l'interès per la història entre els més joves. Un dia com avui, que donem aquests premis i que siguem uns dibuixos tan macos, vol dir que el futur està garantit i que segur que algú de vosaltres sortiran també dibuixants importants a la nostra vila, que és l'important del que fem avui. I aquesta exposició, que té l'objectiu és divulgar una miqueta la història d'aquelles èpoques de Molins de Rei. Un dels propers actes i a la vegada el més destacat de les celebracions de Sant Andreu 2012 serà el que tindrà lloc a la Sala Gòtica el proper divendres 30 de novembre a les 8 del vespre. Aquí es durà a terme el tercer Congrés d'Història Molendino Regio 1519 amb un seguit de ponències. Tota una sèrie d'actes que van començar el passat divendres 23 de novembre i que s'organitzen per aquestes dates, com ja va ocórrer l'any passat, perquè el 30 de novembre de l'any 1519 Molins de Rei va ser el centre del món. Durant aquella data, al Palau de Requesens, s'hi celebrà la festa del patró de l'Orde del Toissador, la Diada de Sant Andreu, amb 15 cavallers de l'Orde. L'Orde del Toissador era l'orde de cavalleria més famosa i la que reunia els més il·lustres i millors cavallers de la terra. Durant aquesta diada, però, va tenir lloc un fet rellevant donada l'estada del monarca de la corona castellana i catalana a la vila. En el mateix Palau de Requesens es va fer saber que Carles I seria el nou emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic. En definitiva, una sèrie d'actes entorn a aquest esdeveniment duts a terme per iniciativa de l'investigador molinenc Josep Barba, qui porta uns anys lluitant perquè es conegui que l'emperador Carles V va ser nomenat a la vila, un fet històric poc conegut i poc corroborat i en el que es demostra que la vila va viure un moment transcendental de la història moderna d'Europa.